Bona nit. Facilitar la participació ciutadana en la vida pública. Aquest és el principal objectiu del nou reglament que està elaborant l'Ajuntament de Terrassa. Aquest dijous s'ha presentat un primer esborrany d'aquest nou procés participatiu. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. L'Agència de l'Habitatge començarà les obres de rehabilitació dels pisos de protecció oficial dels barris de Montserrat i Vilardell en els propers dies. Els treballs duraran 6 mesos. Cecilio Morales ha guanyat el sopar per a 2 persones, regal de Sant Valentí del Banc de Sang. Durant la campanya han passat per les instal·lacions 814 persones. Entre totes elles s'ha sortejat el premi. 26 restaurants de Terrassa i comarca participen a les jornades gastronòmiques del Sigro Menut. Algunes parades del Mercat de la Independència s'han sumat a la iniciativa del Gremi d'Hostaleria. Aquesta tarda ha arrencat a les instal·lacions del Club en Natació Sabadell la Copa de la Reina de Waterpolo. Poques sorpreses en l'eliminatòria de quarts de final. El Sant Andreu ha derrotat el Madrid Moscardó, el Mataró a l'Hospitalet i el Club Natació Sabadell està guanyant fàcilment el Rubí. L'últim partit de la sèrie, la que es preveu més equilibrada, enfrontarà el Club Natació Terrassa davant del Mediterrani. Aquest divendres també hem de repassar l'última hora del Terrassa. El conjunt de Miqui Carrillo visita el Vilassar de Mar amb l'obligació de guanyar. També parlarem d'hoquei herba, ja que els equips femenins de la nostra ciutat iniciaran la segona fase de la Lliga Casa i de Corfbol. Vacarisses acull a partir de demà la fase final de la Copa Catalana. Terrassa tindrà un nou reglament de participació ciutadana. Aquest document vol facilitar la relació entre els ciutadans i l'administració local. Es contemplen moltes novetats i entre elles, per exemple, es podria intervenir al ple de forma individual o bé també la creació d'un Consell de la Infància. Arrenca un nou procés de participació ciutadana per a l'elaboració d'un nou reglament municipal que ha de facilitar i millorar la relació dels ciutadans amb l'administració local. L'Ajuntament ha obert un bloc a internet amb l'esborrany de la nova proposta de reglament i on a partir d'ara ja s'hi poden fer tot tipus d'aportacions. Des de fa un any la Comissió Política, amb representants dels diferents partits, ha elaborat aquesta nova proposta que s'ha presentat als principals representants del món veïnal i associatiu al vapor universitari. El reglament definitiu incorporarà les aportacions ciutadanes després de culminar un procés de debat i reflexió que ara s'enceta. Els representants de la ciutadania no podem més que canviar el xip i intentar la participació i aquest diàleg amb la societat perquè sigui bidireccional i per tenir en compte tots i cada un dels ciutadans les aportacions i les seves mancances en la política i la democràcia. Entre les novetats de l'esborrany destaca la possibilitat de participar en el ple a títol individual i a partir dels 16 anys o uns consells de districte menys restrictius a la participació. Entre els dies 5 i 11 de març es faran 6 sessions de debat a cada districte obertes a tothom i amb la participació dels principals consellers, caps de comissions sectorials i presidents d'associacions i entitats veïnals. A la presentació d'aquest dijous hi han intervingut Fernando Pindado i Ismael Peña López, especialistes en participació. També els expliquem que la Generalitat de Catalunya farà obres de millora als barris de Montserrat i de Vilardell. Les actuacions es duran a terme a diferents edificis d'aquestes zones, uns treballs de rehabilitació que afectaran elements com ara les escales o els balcons. L'Agència de l'Habitatge començarà al llarg dels propers dies obres de rehabilitació dels habitatges amb protecció oficial dels barris de Montserrat i Vilardell. A Montserrat es repararan escales als blocs 18, 22, 27, 37 i 39. Les obres dels 3 primers blocs costaran uns 138.000 euros i duraran uns 6 mesos. 50 habitatges es beneficiaran de les reformes. Els treballs dels blocs 37 i 39 s'allargaran 4 mesos i tindran un cost de gairebé 88.000 euros. Les 2 obres han estat adjudicades a l'empresa Carlos Martínez SL. L'altre barri beneficiat per les reformes de l'Agència de l'Habitatge serà Vilardell. Aquí es repararan els balcons, els cantells de forjat i de les baranes dels blocs 1C i 1D de l'Avinguda de Madrid i el 2C del carrer de la Rioja. Es preveu que les obres de rehabilitació afectin, en els seus 6 mesos de durada, un total de 117 habitatges i 3 locals comercials.
Aquests treballs han estat adjudicats a l'empresa Roig Construcciones i Servicios SL i tindran un cost de més de 134.000 euros. Més coses. La Cambra de Comerç de Terrassa farà fins a una vintena de cursos de formació aquest 2014. De fet, aquest primer semestre s'ofereixen sessions continuades i també online. La major part d'aquesta oferta formativa està enfocada al comerç internacional. La Cambra de Comerç ha iniciat l'any 2014 amb la programació d'un paquet de 20 cursos de formació continuada i online per al primer semestre. Una tercera part d'aquestes accions forma part del campus empresarial virtual de la Cambra i els alumnes hi participen a través d'internet. La major part de l'oferta està vinculada a l'àmbit del comerç internacional, a part d'un curs orientat a direcció i gestió de pimes. En aquest sentit, destaca com a novetat un innovador curs sobre la metodologia dels grans oradors i l'aplicació de les tècniques teatrals a les presentacions en públic. Pel que fa al balanç de 2013, idiomes, comerç internacional, noves tecnologies i gestió empresarial van ser els cursos més demandats a la Cambra per directius i empresaris. Del conjunt de l'oferta formativa van participar prop de 1.300 alumnes. Es va donar servei a 306 empreses. A més, de totes aquestes accions formatives, un 24% d'elles van ser de nou disseny. D'altra banda, el grup municipal del Partit Popular a Terrassa s'ha sumat a les reflexions que s'estan fent aquests dies a l'entorn de la Rambla. Consideren que calen solucions per tal de dinamitzar aquesta zona de la ciutat i per això demanen a l'alcalde Jordi Ballart que introdueixi canvis. El PP creu necessari i urgent flexibilitzar la prohibició de circulació de vehicles, concretament de residents, de motos i en alguns trams horaris de vehicles privats. Demanen també facilitar l'accés als aparcaments, revisar la zona blava i també el pas dels vehicles que fan feines de càrrega i descàrrega. El candidat del Partit dels Socialistes de Catalunya a l'alcaldia de Sabadell sortirà d'unes primàries. Avui mateix s'ha tancat el termini per presentar les candidatures i finalment en seran dues, les de Josep Ayuso i també la de Marta Ferrés. Els dos són actualment tinents d'alcalde a l'Ajuntament de Sabadell. Ayuso parteix com a principal favorit i és que té el suport de l'executiva local. Cadascun, però, compta amb el suport de la meitat del grup municipal socialista. L'alcalde, Joan Carles Sánchez, apadrina la candidatura de Ferrés. Les eleccions primàries es celebraran el proper dissabte, dia 1 de març. Canviem de tema, i és que avui s'ha celebrat a Sant Valentí. El Dia dels Enamorats és una tradició importada dels països anglosaxons, però també pot ser una bona oportunitat per revifar les vendes del sector comercial. La història no sap massa cosa de Sant Valentí i tampoc perquè és el patró dels enamorats. El que sí que sabem és que la tradició anglosaxona ha anat imposant aquesta festivitat fins al punt que s'ha convertit en un reclam comercial de primer ordre. No està de més trobar qualsevol excusa per incentivar les vendes en uns anys en què el consum està sota mínims. Sí, a veure, tots els dies especials que agafem, Sant Valentí, Sant Joan i tal, doncs nosaltres a la vitrina principal doncs farem el que és la temàtica de cada dia festiu i tal. I ens ho reclamen també per la tenda per un dia especial com avui. Us al carrer també i estan preparant per això, per aprofitar el dia festiu per fer un dia més comercial. No només les floristeries engalanen la botiga amb cors, innocents ossos de peluix i molt vermell. També, per exemple, els restaurants fan menús especials a Sant Valentí. Evidentment, tots els plats són per compartir. Els pastissos avui tenen forma de cor i farcits de maduixes. Per molt, Sant Valentí no està gelós de Sant Jordi i totes les festivitats es poden compartir. Jo soc dels que celebro tot el que puc. Sí? O sigui, Sant Valentí, Sant Jordi, Sant Joan, Sant Pere, Sant Jaume, o sigui, tot el que pugui. Mentre es pugui, endavant. Costa a vegades un pèl el que la gent entri en el bucle de tot el Sant Valentí, tota la història, però sí que es nota. Són dates, per exemple, com Sant Jordi també que es nota, Sant Valentí és bo. Sobretot, més que rellotges, poder per l'import, regalen més complements, ja siguin penjolls per dones, anells, arracades i per nois moltes polseres.
El calendari comercial no té aturador. El Carnestoltes serà la propera parada en les estratègies de màrqueting que ja no es queden a les grans botigues i magatzems, sinó que també abracen el petit i mitjà comerç per aconseguir la seva quota de notorietat. Doncs un any més també el Banc de Sang de Terrassa ha celebrat el Sant Valentí i ho ha fet amb una nova campanya de donacions. Avui s'ha entregat el premi d'una iniciativa que ha estat tot un èxit de participació. Un sopar romàntic per a dues persones al restaurant Tapiñas Tradicional és el que ha guanyat Cecilio Morales per haver participat en la campanya de Sant Valentí del Banc de Sang i Teixits de Mútua Terrassa. És del grup sanguini zero negatiu i passa per aquestes instal·lacions almenys 3 vegades a l'any. Yo animaría a todos a donar sangre y si son cero negativo, pues más todavía, ya que hay 9% me parece en Cataluña solamente. Hi ha dos menús diferents, ¿vale? Està el menú de cada setmana, que és com més de migdia, i després està el de tapa i segon plat, són unes tapes i un segon escollir. I vull dir, poden agafar el que vulguin. La campanya de Sant Valentí ha estat tot un èxit. Des del 17 de gener al 13 de febrer, amb la Marató 2.0 inclosa, han passat per aquesta sala 814 persones. Els responsables, però, volen que aquest bon nivell es mantingui durant l'any i hi hagi campanyes específiques per incentivar el gest altruista de la donació o no. Hem fet 800 donants. Això és el que fèiem fa uns quants anys, cada mes. Cada mes al Banc de Sang de Terrassa arribàvem a 800 donants i fins i tot en el mes de juliol podíem arribar als 1.000 donants. Això fa anys que no és així. Aquest mateix 14 de febrer, totes les persones que vagin a donar sang rebran una caixa de bombons, gentilesa dels supermercats Condis. Els expliquem ara que el regidor d'Educació, Manel Pérez, ha ofert avui una recepció a un grup d'alumnes de l'escola Mare de Déu del Carme de la nostra ciutat. Ells han estat acompanyats també d'estudiants d'un centre educatiu de Staten Island, de Nova York. Les dues escoles participen aquests dies en un programa d'intercanvi. Els alumnes han estat acompanyats per 4 dels seus professors. Aquesta és la quarta trobada entre les dues escoles, la segona dels americans a la nostra ciutat. Tots dos centres educatius van començar la relació ara fa 2 anys a partir de la visita d'un professor a l'Ajuntament de Nova York. I els parlem ara de l'associació Dona Llum. L'entitat treballa per tal de donar suport a les mares durant l'embaràs, el part i també el postpart. Aquest dissabte han organitzat una gala benèfica al centre parroquial de la Santa Creu. La Tània és ballarina de l'entitat Arts Orientals i durant l'embaràs va demanar suport i orientació a Dona Llum, associació catalana per un part respectat. El seu objectiu és millorar l'atenció que les mares reben en l'embaràs, el part i el postpart. Compta amb un centenar de socis i tenen seu a Barcelona, al Baix Llobregat i a Lleida. Ara la Tània ha reunit una colla de ballarins per participar en la gala benèfica Afrodita en favor de Dona Llum i que tindrà lloc aquest dissabte a les 9 del vespre a la sala Xavi Sallent del Centre Parroquial de la Santa Creu. I vindran aquestes artistes a fer una mica la seva interpretació de la maternitat, de tot el que és l'embaràs, la feminitat, per recaudar el que sigui possible per l'associació de Dona Llum. Dona Llum està oberta a qualsevol embarassada que necessiti informació i acompanyament, a més de compartir experiències amb altres dones. L'associació vol que els parts siguin més segurs i el més naturals possibles. Ara mateix estem en un tema molt important, que estem rebent moltes queixes i molts testimonis de dones que no es respecta a l'autonomia del pacient. Tots tenim dret de rebre informació i prendre decisions d'un tractament, d'una prova, de qualsevol cosa que ens fan. I sembla ser que molt habitualment a les embarassades i a les dones de part aquest dret se'ls està vulnerant. Les entrades per la gala Afrodita costen 10 euros, 7 en venda anticipada a través d'internet. I ara, com cada dia, temps per fer un repàs al més destacat de l'actualitat esportiva. Ja tenim amb nosaltres el nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, benvingut. Bona nit, Òscar. Què tal? Preparat ja per fer aquest repàs. Em sembla que avui en futbol també tenim corfbol. Sí. Però, escolta'm, tenim ja en joc la fase final de la Copa de la Reina de Waterpolo i em sembla que ja tenim les últimes hores amb els darrers resultats. Sí. 3 de les 4 eliminatòries de quarts de finals ja han acabat. El Terrassa encara no ha entrat en joc. El Terrassa encara no, d'aquí breus minuts ja comença. Anem a repassar, si et sembla bé, com ha anat aquest inici de la Copa de la Reina. Com deien, ja ha arrencat aquesta competició. A Sabadell ja tenim els dos primers
més semifinalistes són Sant Andreu i Mataró, complint així amb els pronòstics de les dues primeres eliminatòries de quarts. Les barcelonines no han tingut problemes per desfer-se del Madrid Moscardó per 8-14. Un parcial de sortida de 0-5 del Sant Andreu, podríem dir que ha sentenciat el partit. Per la seva banda, el Mataró ha derrotat també amb molta facilitat l'Hospitalet per 4-14. El conjunt que dirigeix, Florín Bonca, també ha aconseguit un parcial de 0-5 en els primers minuts. Per la seva banda, el club en natació Sabadell, clar favorit a revalidar el títol per setena vegada consecutiva, ha superat el Rubí per 14-3. L'última eliminatòria, com dèiem, de quarts s'enfrontarà en breus minuts al Natació Terrassa amb el Mediterrani. Recordem que les agrenques tenen les baixes d'Alba Sánchez i Lourdes Rubio per aquest partit. I en futbol, el Terrassa visita aquest diumenge el Vilassar de Mar, un rival de la part baixa de la classificació, per la qual cosa els de Miqui Carrillo tenen una bona oportunitat d'oblidar-se de la derrota del Rubí i retrobar-se de nou amb la victòria. En cas contrari, es podria començar a qüestionar la continuïtat del tècnic. La derrota davant del Rubí ha desencadenat una setmana anòmala dins les files del Terrassa Futbol Club. La junta directiva va retreure a la plantilla la imatge oferta i els jugadors van sortir en roda de premsa per tancar files a les especulacions que assenyalaven que es deixaven guanyar i que no hi havia cap interès en pujar. Per revertir la situació i tornar a aspirar al play-off, que es troba ara 5 punts, el conjunt de Miqui Carrillo té per endavant un calendari assequible davant de rivals de la part baixa de la classificació. El primer d'ells és el Vilassar de Mar, que ocupa plaça de descens. Els del Maresme, però, han sumat 10 dels últims 15 punts possibles. En la jornada anterior van guanyar 0-1 al camp de la Rapitenca. Això sí, a casa presenta un dels pitjors números de la categoria, amb un balanç de 2 victòries, 4 empats i 6 derrotes. De fet, el Vilassar ha tret més punts lluny del municipal Xavi Ramon, on ha perdut els seus últims 3 partits. Una bona oportunitat del Terrassa per sumar la victòria, perquè si no es podria començar a qüestionar la continuïtat del tècnic a la banqueta. Per afrontar aquest partit, Carrillo comença a buidar de forma definitiva la infermeria. L'única baixa és la del defensa Mario, en la recta final de la seva lesió. El partit contra el Vilassar serà aquest diumenge a les 12 del migdia i serà dirigit per David Jorge Conejo Rodríguez. Més coses. El proper 2 de març es reprendrà la Lliga Femenina d'Hoquei Herba. La Federació Espanyola ja ha donat a conèixer el calendari dels dos grups que participen a la competició. Tant Agara com Atleti com Club Deportiu Terrassa iniciaran a casa la segona fase del campionat. La Federació Espanyola d'Hoquei ha fet públic el calendari dels dos grups que conformen la segona fase de la Divisió d'Honor Femenina. La competició es reprendrà el proper 2 de març, ja que encara hi ha en joc un títol de sala. Des d'aquest divendres i fins diumenge, Gijón acull la fase final del Campionat d'Espanya. La segona fase, que correspon a la jornada 12 del campionat, s'iniciarà amb els equips de Terrassa jugant a casa. En el grup que lluita pel títol, el Club Agara s'enfrontarà al Júnior, mentre que l'Atlètic rebrà la Reial Societat. L'altre partit serà el Club de Campo Polo. Tant el conjunt del Pla del Bonaire com el de Can Sales començaran aquesta segona part de la competició en cinquena i sisena posició, respectivament. En el grup per la permanència, el Club Deportiu Terrassa rep el San Pablo Valdeluz. Els altres dos partits són Castelldefels Taburiente i Tenis Alcalà. L'equip de les Pedritxes comença la segona fase en penúltima posició en llocs de descens. Mentre que la competició femenina no es reprendrà fins d'aquí a 2 setmanes, l'avinent tornarà a la masculina amb un interessant derbi entre el Club Egara i l'Atlètic. Per preparar aquest partit, tots dos equips ja fa setmanes que s'entrenen en herba i aquest cap de setmana disputaran tornejos amistosos. Els de Patricio Kinnan són un dels participants al Top Hockey Barcelona que organitza el Polo. En el seu debut aquest dijous, els ratllats s'han imposat per 2-5 a l'HGC holandès. Per la seva banda, l'equip de Roger Pallarols disputarà diumenge a Can Sales un torneig, on els equips convidats són el Júnior i el Pinoquer i el Harley holandesos. Aquest cap de setmana es disputa a Vacarisses la fase final de la 26a edició de la Copa Catalana de Corfbol. L'assessoria Vallparadís s'ha marcat com a objectiu fer-se amb el primer títol de la temporada i trencar així amb l'hegemonia del Vilanova. El poliesportiu municipal de Vacarisses acull aquest cap de setmana la fase final de la 26a Copa Catalana de Corfbol en les dues categories sèniors A i B i júnior. En la principal categoria, dissabte es disputaran les semifinals a les que han arribat els clars candidats al títol. A les 6 de la tarda s'enfrontaran l'assessoria Vallparadís i l'actual campió de Lliga, el KC Barcelona, mentre que a les 8 del vespre jugaran el Vilanova i la Geltrú i el Castellbisbal.
El conjunt agarenc, intractable a la Lliga amb 12 punts de 12 possibles, ja ha derrotat el Barcelona aquesta temporada. Tot apunta que l'equip de Miguel Ángel Tobaruela és favorit per passar la final del diumenge, però s'ha de veure si s'ha recuperat o no de la final perduda a l'Europa Shield davant del Vilanova. En l'altra eliminatòria, els del Garraf surten com a clars candidats a ocupar l'altre lloc a la final de Copa. A més, el conjunt que dirigeix el terrassenc Rosendo García té un idili amb aquesta competició, ja que se l'han portat les quatre últimes edicions. La final tindrà lloc diumenge a 14:45 de la tarda. Abans es jugarà la final de la categoria sènior B entre el segon equip del Vallparadís i el Lledo Nosa. A les 10 del matí s'ha previst la final júnior, títol al que hi opten el Montserrat Miró de Montcada i el Badalona. Bé, acabem amb un apunt dels Jocs Olímpics d'hivern de Sochi. Skeleton Under Miran Bain no ha tingut sort en el seu debut i només ha pogut ser 26è en aquesta primera jornada. Òscar, ha acabat 26è en la primera baixada, 25è a la segona, i sumat a les dues baixades, les dues sèries, 26è. Però això s'acaba aquí o hi ha més marges? Hi ha una altra jornada encara. Bueno, doncs esperem que tingui una miqueta més de sort, perquè el llistó estava en els 20 primers, o era el que havia dit... Era l'objectiu, acabar entre els 20 primers. De totes maneres, tampoc estan tenint gaire sort els atletes catalans. Jo crec que la culpa és de la neu, eh? De les altes temperatures, el gel no està bé... Els d'esport sempre busqueu alguna mena de... Ara la culpa és de la neu. Ara la culpa és de la neu. Bon cap de setmana, Joan, i fins dilluns. Que vagi bé. Adéu. Aquest dijous s'ha arrencat una nova edició a Terrassa de les Jornades del Cigró Venut. Fins al 9 de març, diferents restaurants de la nostra ciutat i d'arreu de la comarca oferiran menús basats en aquest producte, un llegum tradicional del Vallès Occidental recuperat ara per la gastronomia. Uns 26 restaurants de Terrassa i comarca participen en la quarta edició de les Jornades Gastronòmiques dedicades al Cigró Venut. La nova campanya ha arrencat al Mercat de la Independència, on aquest any algunes parades s'han sumat a la iniciativa del Gremi d'Hostaleria. Una promoció que aposta per recuperar els productes tradicionals i mostrar al terrassenc i al turista l'ampla i variada oferta dels restaurants de la ciutat. Aquest any hi participaran 25 restaurants del Gremi, amb uns menús molt elaborats, molt treballats, de tots els preus, i esperem que tot això ens porti una mica d'ànims i d'il·lusió. La recuperació dels productes autòctons és típic de la nostra terra. És un dels seus objectius, redescobrir les tradicions, les nostres arrels, i treballar-les amb innovació i creativitat, ja que cada vegada hi ha més gent que valora productes fets a prop de casa nostra. Els plats amb cigró menut van des del saquet de botifarra del Perol i cigró menut que proposa l'Alegria del Teatre, fins al cigró menut amb bacallà a la portuguesa, passant pels més tradicionals cigrons amb cansalada que s'han pogut degustar aquest dijous en l'acte de presentació. Els preus dels menús van des dels 12 als 40 euros, sempre amb cervesa d'am, col·laboradors en el patrocini. Per segon any hi ha una APP amb l'itinerari per resseguir el millor de la gastronomia local. El cigró menut és un recuperat llegum tradicional de la comarca que des de fa 4 anys ha reintroduït la cooperativa agrària de Sabadell. I Terrassa celebra aquest cap de setmana la tradicional festivitat dels Tres Tombs. Les activitats començaran dissabte amb una missa a la catedral del Sant Esperit. I diumenge es farà un dinar de germanor abans de la tradicional cercavila i benedicció dels carruatges. La desfilada recorrerà, com és habitual, la ciutat i acabarà a la Rambla d'Ègara. Un cop més, l'Associació Cultural Amics de Sant Antoni Abat ha organitzat una festa que finalitzarà amb un dinar de germanor i amb un ball. I parlem ara del Premi Ciutat de Terrassa de Teatre. Aquest diumenge es podrà veure l'obra Dansa d'Agost, un text interpretat pel grup teatral Acte 4. Sobre l'escenari es mostra la vida de 5 germanes, totes solteres i que viuen a la Irlanda de l'any 1936. L'arribada del pare Jack, un familiar de les noies, i la visita d'en Jerry, el pare del fill d'una de les germanes, suposarà un trasbals en la vida de les noies. La cita és diumenge a les 6 de la tarda a la Sala Crespi.
Doncs som ja a punt d'acabar i avui ho farem amb l'exposició que es pot veure aquests dies al Centre Cultural El Social. La sala acull treballs de Floreal Soriguera, Maria Dolors Duo Castella i Josep Aliart. Amb les seves obres i amb la música de Zaz arribem al final. Serà fins dilluns a la mateixa hora. Més informació a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També a les xarxes socials, Twitter, Facebook i YouTube. Que passin una bona nit i un millor dia.